I aquí tenen ja la futura vicepresidenta que es col·loca per fer el seu jurament. Si us plau, aixequeu la vostra mà dreta i repetiu després de mi. Jo, Kamala Devi Harris, do solemnly swear jo, Kamala Devi Harris, solemnement that I will support juro and defend the Constitution que protegiré i defensaré la Constitució dels Estats Units against all enemies, contra tots foreign and els enemics estrangers i nacionals, that I will bear true faith and que mantindrà la veritable fe i la fidelitat al mateix, that I take this que obligation assumeixo aquesta obligació lliurement, without any mental sense cap mena de reserva o propòsit mental d'evasió, that I will i que well compliré bé i fidelment les funcions the duties of the del office càrrec on which que estic a punt d'iniciar. so help me God. Així que ajudeu-me, Déu.